A la de mulet, que está de moda. Equipo, tóchate acá. Petardos. Me pegues sin cuidado. Collo, quin mascler. Tito Roig, ja s'ha amagat, eren xiquets de la Picú. Sí, però ara veuràs tu. Anem a fer la foguera perquè li vaig al fum a la seva penya. Pedraza, Jeremy, veniu cap així. Vosaltres que correu. A casa Jaime per la carn i algun puesto car halal pa mandi. Claro que sí, Preci. Molt bé, Afonso. Para todos los muyallos. Que tú no sos pepino. Sí, Preci. Ve, que t'han de clavar en la de la isla de las tentaciones està massa prim. Vinga, va, careta, llonganises, botifarres, chorizos i carn de corder. Hernán, crida a Álvaro i a Vicente, que vinguen. Va, collons. ¿Qué se le ofrece, Preci? Álvaro, que és vecinenc i no sap anar pel poble, que isca a l'avenida i a la dreta el garrofa i que agarra el pa. I el llepol de Vicent que vaig al panal, a fer cola. ¿Y qué pastete le digo, Preci? Pilotes de flare, dos dotzenes. Pau, Gerard, com va ser foc? És impossible fer-hi foc, aquí no es pot. Saps per què no has el foc? Perquè te falta xispa. Posa-li un ciri a Sant Pasqual a veure si s'acaba l'elecció, que ja està bé. I tu, Pau, entre la boda i que si renoves o si no, estàs descentrat. Estic hasta collons. Setién, marca el teléfono del Vasco. Asier, ña, trau d'issa de taronger ben seca. Ira. Damunt fa el fum groguet. Ara sí, mira quines braces. A torrar i a guanyar Villarreal.